Bona nit, els donem la benvinguda a un nou debat electoral en Telesafor. Demà, a aquestes hores, els partits polítics estaran a peu de carrer a punt de començar aquesta tradicional pegada de cartells que dona inici, ara sí, a la campanya electoral per a les eleccions municipals del proper 26 de maig. En Telesafor ja hem començat a desgranar algunes de les principals propostes dels partits polítics que porten en aquests programes electorals. Avui, en concret, volem centrar-nos en un dels assumptes que més preocupa a la ciutadania, és tindre un lloc de treball i, en cas de moltíssima necessitat, tindre ajudes públiques amb les quals poder solucionar aquests problemes greus. L'ocupació i el benestar social són els arguments que avui volem compartir amb els nostres convidats. Ens acompanya avui Guillermo Barber, que és candidat número 3 del Partit Popular de Gandia. Bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies per convidar-me. Salvador Gregori, candidat número 8 del Partit Socialista de Gandia. Benvingut, bona nit. Gràcies, Marina. Nahuel González, candidat número 4 de Compromís Més Gandia Unida. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, què tal? I Salvador Alós, candidat número 10 de Ciudadanos de Gandia. Bona nit, benvingut. Moltes gràcies, Marina. Bueno, anem a començar, si els sembla, parlant de l'atur, perquè ahir mateix ja coneixem les dades del mes d'abril que ens diuen que durant el mes passat 243 persones van obtindre un lloc de treball respecte al mes de març, de manera que actualment hi ha 6.534 persones demandants de treball. Això suposa un 5% menys d'aturats que fa un any i fins a un 30% menys que fa 5 anys. És important mirar enrere per veure com estàvem i quina és la situació actual. Vaig a demanar-los als nostres convidats que aprofundisquen sobre aquestes dades. El senyor Barber, comença amb vostè. M'agradaria que em diguera què s'ha fet bé fins ara i sobretot què cal millorar de cara als pròxims anys per a que aquestes més de 6.000 persones puguen trobar un lloc de treball. Bueno, pues anem a veure. El tema és, la qüestió és que mentre n'hi hagi un aturat, mientras haya alguien en el paro, desde luego es un motivo de preocupación. Yo creo que el tema del empleo es algo que preocupa y ocupa a la totalidad de partidos políticos y precisamente los que creemos en el servicio público, y creo que todos los que estamos aquí y los partidos políticos, pues nos preocupa mucho la cuestión del empleo y del bienestar social, que es precisamente el debate de hoy. Yo creo que el empleo, y además las cifras de Gandía, aun siendo, en fin, son motivo de alegría, porque desde luego que hayan cambiado, que hayan disminuido un 30% en los últimos 5 años, pues desde luego es algo que nos tenemos que alegrar, pero siempre y cuando haya alguien en el empleo, sin empleo, que no encuentre trabajo, pues bueno, tiene que ser un motivo por el cual, un motivo extra de esfuerzo de las administraciones para lograr que, pues bueno, minimizar el impacto de ese desempleo. Lo que está claro es una cuestión, que es que las políticas que se hacen a nivel tanto nacional como autonómico, tienen una gran incidencia en la ciudad de Gandía. En Gandía, en Oliva, en Benidorm, en Torrevieja, en Valencia, en Alicante, en Zaragoza. No se hacen políticas, no se pueden hacer grandes políticas que tengan un gran impacto sobre el empleo en esa ciudad en concreto, pero sí, desde luego, se pueden mejorar. Nosotros, desde luego, en el programa electoral, pues llevamos distintas cuestiones, distintos proyectos que consideramos que ayudarían a mejorar mucho lo que es el empleo en nuestra ciudad. Y una de las tres cuestiones que nosotros consideramos fundamentales es el empleo, es el comercio, el turismo y una concejalía de industria. Nosotros vamos a proponer y vamos en el programa electoral llevar una concejalía con un concejal que lleve el área de industria. Nosotros creemos también que debemos de ayudar a ofrecer parcelas de gran tamaño y que ayuden a desarrollar mucho más el puerto de Gandía que tenemos. Nosotros llevamos el programa electoral que nos vamos a ocupar de coordinar junto con el resto de municipios una política industrial a nivel comarcal, porque desde luego todo lo que sea, todas las cuestiones que ayuden a mejorar el comercio, el turismo y la industria van a mejorar en lo que es el empleo en nuestra ciudad, que es prácticamente el 50% de
la comarca. Y una cuestión muy importante, por no hacerlo demasiado largo, una cuestión muy importante en la que nosotros creemos y que se han hecho las gestiones y que ahora, pues hace escasas semanas se han inaugurado, pero esto no es porque ha caído del cielo, sino porque se han llevado gestiones anteriores y ahora se han podido materializar, ha sido la inversión en infraestructuras. Yo creo que debería haber un gran pacto entre todos los partidos políticos para que gobierne quien gobierne, que ayudasen a la ciudad de Gandía y a la comarca de Safor en una mejora de infraestructuras. Sí, porque a esta comarca llegan con cuentagotas, ¿eh? Sí, gobierne quien gobierne, en el Estado y en la Generalitat llegan con cuentagotas las infraestructuras. Efectivamente, hemos tenido la nueva estación de Adif de Xeraco, hemos tenido el acceso sur y ahora estamos esperando que se liberalice la AP7, pero desde luego creo que todos los partidos políticos que gobiernen en Gandía debería haber un gran pacto para que exigir tanto al gobierno autonómico como al gobierno como al gobierno estatal que invierta en infraestructuras. Señor Gregori, es el seu turno. Bueno, pues yo creo que esta legislatura, según la legislatura del empleo, en cal que siga de manera prudent, perquè 2.300 persones menys han abandonat la llista de l'atur i, per tant, nosaltres creiem que és una dada molt, molt bona. Evidentment, n'hi ha que continuar i fent ressò a les paraules de sindicats de que la precarietat laboral n'hi ha que millorar-la. No pot ser un empleo tan temporal, tant a temps parcial, en definitiva, tan precari, perquè la qualitat de l'empleo, o sigui, l'empleo no sols depèn de la quantitat, sinó també de la qualitat. I efectivament, n'hi ha molts llocs que avui ha aparegut la figura del treballador pobre, que això realment és una cosa que n'hi ha que llevar. Pensem també apostar per unes quantes les àrees tradicionals que té aquesta ciutat, que és la indústria, el comerç, el turisme i l'agricultura, per supost. I s'ha invertit en aquesta legislatura moltíssim. Quan dieu que se venen poques inversions, la Generalitat ha fet una inversió enorme en aquesta ciutat. Ahí estan els polígonos de l'Ibace, s'ha fet la rotonda de l'accés al polígono Alcodar, entre unes coses i altres són més de 3 milions d'euros. S'han modernitzat totes les infraestructures industrials que han hagut així. En l'altra legislatura... Parla de les infraestructures viàries, sobretot, són les que costen molt d'arribar. No, però no són... Eixes sí, i a més s'han modernitzat unes altres infraestructures que no són físiques, sinó que són tecnològiques. En aquesta legislatura ha arribat tota la fibra òptica, a tots els polígons industrials. I això significa que després podran accedir a la transformació digital i poder alcançar la indústria 4.0. Comerç. El comerç té que fer una gran transformació digital també, perquè és en aquests moments el fenomen d'internet. Evidentment, si no se fiquen al lloc, tot el comerç online farà que el comerç que n'hi ha avui en dia canviï molt. No pot ser que n'hi hagin cada vegada més consumidors digitals i des de sobte el comerç estigui encara en uns temps analògics. Turisme, jo crec que s'ha avançat moltíssim en tota l'aposta per la qualitat. Ja ens oblidem de Gandia Shores, de Mare Magnums, de concerts a Escote, etcètera, etcètera, i jo crec que s'ha aprofundit molt. I el sector agroalimentari, sobretot la part de l'agricultura, jo crec que és una aposta que realment hem de fer valdre en aquesta ciutat perquè l'agricultura és el sector primari, el sector bàsic. I, a més, d'ahir no sols deriven que n'hi hagi fruita. Després estan els camioners, els almacens de taronja, els collidors. És una activitat bàsica. O sigui, ahir és un nicho de treball molt important i totes aquestes qüestions hem d'apoyar-les. Senyor González. Sí, nosaltres pensem que el primer que ha de fer un govern municipal és ser responsable. I en aquest sentit ho hem demostrat. No sols és que ho portem en el programa, sinó que, a més, aquesta legislatura ho hem demostrat. La millor política econòmica ha sigut pagar a proveïdors. Pagar a proveïdors que després generen treball a la ciutat de Gandia. No com la legislatura anterior, on se devien milions i milions a aquests xicotets comercials i empresaris de la nostra ciutat. Després és fonamental recolzar els sectors productius. En aquest cas, la indústria, en aquests 2,5 milions que en aquestes ajudes, que gràcies també a la conselleria i al govern del Botànic, han aplegat i així ho han agraït els empresaris. Nosaltres pensem que l'Ajuntament ha de donar feina, però ha de donar feina no de forma
precària durant 3 mesos, com els plans d'empleo que feia el Partit Popular a través d'iniciatives públiques de Gandia, d'IPG, que s'han demostrat que eren il·legals. Nosaltres hem fet plans d'inserció laboral, gràcies també a aquesta col·laboració amb la Conselleria. Hem fet 148 llocs de treball en les sendes urbanes, que a més serveixen per a recolzar el nostre entorn i el nostre medi ambient. 112 llocs de treball a través del plans d'Encorp, que són per a aturats de llarga duració i persones majors. 88 joves a través dels plans d'Empujos i Encujos han trobat feina a l'Ajuntament de Gandia, a l'administració pública. 28 persones a través de l'acord territorial en la comarca amb els sindicats i empresaris també han pogut trobar feina. I per últim, el pla d'inserció laboral incorporat, que ese és el que més m'afecta a la meva tasca de govern, que se centra principalment en persones en exclusió social. Com després en el debat de serveis socials parlaré, nosaltres hem sigut i hem fet aquesta legislatura la renta valenciana d'inclusió, que garanteix uns ingressos mínims per a aquells veïns i veïnes de la nostra ciutat que pitjor ho estan passant. Pensem que no se pot crear treball o tenir una societat que millore si no se cobrir en les necessitats bàsiques de la població més vulnerable. Però una vegada se cobreixen, cal que tinguin treball, cal que se camini hacia l'empleo. I en aquests 180 llocs de treball que a través de l'Incorpora estem intentant insertar en el mercat laboral, estem fent que la senda del creixement vagi cap a aquesta direcció. I a mi m'agradaria recordar, en la legislatura del Partit Popular, en fa 2 legislatures, cada setmana s'hiciera en roda de premsa a recordar com baixava l'atur. Nosaltres no som iguals, no ho hem fet aquesta legislatura i no ho farem en la legislatura que ve si Compromís més Gandia Unida estem en el govern municipal, perquè sabem que les xifres estan millorant en matèria de treball, però queda molt per fer i ahir és on nosaltres estarem recolzant els sectors productius de la mà de les administracions públiques per a generar empleo. Salvador Alós, el seu torn. Sí. Jo porto un moment així sentint els meus col·legues de debat i veig altra volta la política de l'i tu, mas. Miren, això no se tracta d'anar uns contra altres. El que hauríem de fer seria treballar en conjunt. Tant els governs anteriors del PSOE i en menor medida els governs del PP són els causants de la situació actual que té Gandia, on tenim un 20% d'atur. Tenim un 20% d'atur. Me pareix molt bé que n'hi hagi 2.300 persones que han trobat feina en 4 anys, és a dir, 500 persones per any, més o menys una i algo per dia, no és com per a tirar les campanes al vol, però ne queden 6.774. Un 20% de la població està en atur. I la mitja de l'atur en Espanya és del 14%. És a dir, estem bastant pitjor que la mitja d'Espanya. Miren vostès, per què és això? És que en Gandia som especials? No, és que en Gandia hem tingut uns governs que han generat un deute monstruós. Un deute monstruós. Un deute que ara són 250 milions d'euros. Lo que dividit entre els 74.000 habitants que té Gandia ixen a 3.880 euros que deu cada gandiana i cada gandia. Miren, per a comparar, en la ciutat de València farem les mateixes xifres. El deute per habitant és de 965 euros. És a dir, nosaltres quadrupliquem el deute de la ciutat de València per habitant. Això, evidentment, lastra tot el que ve darrere. O sigui, això reduïs la capacitat que té l'Ajuntament de dedicar diners a l'empleo o al benestar social. Per a donar-los una altra xifra, del pressupost anual de l'any 18 de l'Ajuntament de Gandia, 81.168.000 euros, i si l'Ajuntament se gasta 1.096 euros per cada habitant, saben vostès quan se dediquen a benestar social, per exemple? 115 euros per habitant i any, és a dir, uns 11 euros al mes, dedica l'Ajuntament progressista al benestar social. Però bueno, d'això anirem parlant després. En quant a empleo, jo vull posar sobre la taula les línies d'actuació de Ciutadans, que som un partit central, un partit centrat i un partit en sentit comú. El primer que farem serà tractar de reduir gastos. És el millor per al comerç, per al turisme, que la gent que té iniciatives disposa dels diners que ella genera, que l'Ajuntament tracte de ser un poquet més modestet. Mire, tenim plans d'actuació en el comerç. Hem tingut reunions en bastants associacions de comerciants de Gandia. Tenim idees que anirem desgranant per al turisme.
per a la indústria, per a la pesca i per a l'agricultura. I tot això volem englobar-ho en un gran projecte, diríem, que és que l'Ajuntament de Gandia siga motor de la digitalització del comerç, del turisme en la ciutat. És cert que moltes empreses de Gandia, molts hotels, tenen la seva pàgina web, evidentment que sí. Però miren, si centrarem estos esforços, reduiríem gastos, augmentaríem efectivitat. En aquestes línies és on volem moure-nos en ciutadans. Menys impostos, augmentar efectivitat i ajudar als sectors productius que són, a final de comptes, són els que creen empleo. L'Ajuntament pot o deu de posar el marc reglamentari, el marc legislatiu per a crear empleo. Però l'Ajuntament no crea empleo. Ne podrem crear des de l'Ajuntament 10, 12, durant 3 mesos, 100, és que vostès vulguin, però desapareixeran. Qui crea empleo són els empresaris, són els comerciants, són els pescadors, són els agricultors. I aquesta gent és a la que tenim que ajudar. Moltes gràcies. Molt bé, doncs comencem en aquest segon torn de paraula també amb vostè, senyor Alós. M'agradaria que incidir un poc més en algun d'aixòs projectes estrella dels quals parla per a fomentar l'ocupació. Ha dit vostè menys impostos, que l'Ajuntament de Gandia gaste menys. Com això pot repercutir en una major creació de llocs de treball? Mire, efectivament, l'Ajuntament de Gandia en l'any 2018 té un pressupost de 81.168.000 euros. I sabem que tenim un deute enorme. Què proposa l'Ajuntament actual de Gandia per l'any 2019? 8 milions més de gasto. Vale, anem bé. Miren, entenc la posició que té l'Ajuntament actual, que ha tingut que renegociar els terminis per a poder pagar aquest deute monstruós, però deixem que li faci una reflexió. S'han renegociat uns terminis per allargar 20 anys més el pagament del deute. Això vol dir que qualsevol xiquet o xiqueta que naixca avui en Gandia seguirà pagant el deute quan tinga 20 anys. El deute que van crear PSOE i en menor mesura el PP... Insistix, però això com pot redundar en major ocupació per a la ciutadania? Sí, en quan tu lliberes diners dels ciutadans que tenen iniciatives, els ciutadans dediquen aquests diners a crear riquea. No estem en una economia dirigida des del govern. Estem en una economia lliure. Almenys això és el que nosaltres defensem. Això és el que nosaltres defensem. Mire, en el sector agrícola, que és un dels més castigats de la nostra ciutat, del que molt poques voltes es parla, tenim la taronja, sí, tenim taronges. Però les taronges no poden competir en preu amb les taronges que importem, sobretot les grans superfícies d'Argentina, de Brasil, de Marroc. Les tomàques, sabem que moltes de les tomàques se fan en Almeria, però moltes altres se fan en Marroc. El que nosaltres proposem és una agricultura de qualitat i una agricultura ecològica. Per què? Pues perquè defensem que en la mesura de lo possible tinguem una alimentació més saludable i defensem que en la mesura de lo possible el producte local tinga un valor afegit més alt. Vaig acabant, per favor. Sí. Una volta és produït el producte i hi ha que comercialitzar-lo. I ahí és on nosaltres tornem una mica a lo que li dia abans del projecte de digitalització que deu de impulsar el govern. Els agricultors, cada un d'ells individualment, no ho lograran. Però si tenim una marca de qualitat, d'origen de Gandia, per al peix, per a les verdures, per a les taronges, i des de l'Ajuntament fomentem això, podem vendre aquests productes en les grans ciutats espanyoles que estan dispostos a pagar un plus econòmic per tindre un menjar més sa. Gràcies, senyor Alós. Senyor Barber. Bien, yo en primer lugar me gustaría contestar al señor Nahuel, que ha dicho que nosotros, la anterior coordinadora de empleo del Ayuntamiento de Gandía del Partido Popular, salía todos los meses a hacer valoraciones. Efectivamente, salía cuando los datos eran positivos, salía a dar explicaciones, y cuando los datos no eran positivos, también.
también salía a dar explicaciones. Es decir, no solo salía porque, desde luego, el Partido Popular lo que nunca ha querido convertir es el empleo, y eso lo podemos debatir las veces que ustedes quieran, convertir el tema del empleo en un arma arrojadiza entre los partidos políticos. Porque, insisto, es una cuestión que nos afecta a todos y que estoy completamente seguro que todos los partidos que estamos en esta mesa nos preocupa y nos ocupa mucho el empleo. En segundo lugar, yo me gustaría que el señor Nahuel, en su intervención, no sé si es porque se ha equivocado, ha dicho, el ayuntamiento hay que donar faena. Usted lo ha dicho así. Si es así y si usted se reafirma en esa afirmación, yo le pregunto, ¿y quién lo paga? ¿Y quién va a pagar que el ayuntamiento dé faena? Mire, yo creo que creo que lo que tenemos que hacer los partidos políticos que nos presentamos a nivel municipal es preocuparnos por administrar mejor, mucho mejor, el dinero que pagan los ciudadanos, no por aumentarles los impuestos de manera brutal como hemos visto. Como el Partido visto Popular también lo subió, sí, tengo que recordar. Sí, más deuda. No vamos a negar lo que es evidente, ¿vale? Porque nosotros consideramos que el dinero donde mejor está es el bolsillo de los ciudadanos. Por eso, una de las cuestiones que nosotros nos comprometemos... En eso coincide con Ciudadanos. La semana pasada la persona que vino en nombre de Ciudadanos insistía en que el dinero debía estar en el bolsillo de los ciudadanos. ¿En eso coinciden? Sí, efectivamente. Por eso nosotros, una de las cuestiones que ya ha anunciado nuestro candidato Víctor Soler es que la primera cuestión que vamos a hacer, nada más, esperemos que sea alcalde, ir al ministerio a renegociar el actual plan de ajuste para un poco suavizar y alargar los plazos de devolución de todos los créditos, que es algo que está ahogando al ayuntamiento. Mire, nosotros llevamos una política que nosotros consideramos, conforme he dicho, tres palos fundamentales, el industrial, el comercial y el turístico. Y por eso nosotros, una de las cuestiones que nosotros nos vamos a ocupar y preocupar va a ser finalizar el polígono Sancho Llop, que está enquistado durante muchos años. Gandía concentra el 60% del comercio de proximidad de toda la comarca de Safor y, por supuesto, la totalidad de centros comerciales. Por lo tanto, queremos hacer una política comercial que sea activa para el pequeño comercio. Y es por eso vamos a hacer un plan de choque para revitalizar el comercio urbano. Vamos a mejorar mucho lo que es la señalización comercial y cultural, para que sea bien visible, que desde luego tanto los turistas como la gente que viene a comprar a nuestra ciudad pues pueda acceder de manera muy sencilla. Una cuestión también que le vamos a dar y le damos mucha importancia es la creación de 2.000 nuevas plazas de parking gratuito en la ciudad de Gandía, porque, en fin, la planificación que se ha llevado en la ciudad los últimos años ha provocado que alrededor de la ciudad hayan centros comerciales donde la gente pueda ir y pueda aparcar de manera gratuita, y sin embargo esta legislatura el actual gobierno lo que ha hecho ha sido poner la hora y que la gente tenga que pagar. Nosotros vamos a poner esas 2.000 plazas gratuitas. Señor, y luego, si puedo... Señor Gregorio. Bueno, pues per pars, plan de ajuste. No hace falta que vayáis a Madrid, Guillermo, ya hemos ido nosotros. Ya hemos ido vosotros. Y las veces que fuisteis, os los tumbaron. Por lo tanto, no hace falta que os compréis un billete de AVE porque vais a perder el dinero. Ya lo hicisteis y los denegaron. Polígono Sancho Llop. Hombre, habéis tenido 4 años para hacerlo. No habéis hecho absolutamente nada. Dejar un pufo de más de 2 millones de euros que a Comsa y a Prusa, que no les pagáis. Lo hemos tenido que pagar nosotros. Plazas gratuitas, dices el centro, que puedan venir al centro a aparcar. Si todas las plazas que habéis montado están en la periferia, no habéis hecho ni una plaza gratuita en el centro de Gandía. Todas están en la periferia. Luego, respecto a Salvador... A Salvador Alós. Jo també m'agrada que siga l'Ajuntament el que fique el marc normatiu i que siguin els empresaris. I això ho ha defensat, i ahí tinc el meu company Nahuel, que ho ha dit. I, a més, reiterades ocasions. Jo també ho he dit. Jo penso que l'Ajuntament no està per crear empleo. Està per crear el marc necessari. Ara bé, si poden crear, tenen ajudes, com han tingut en aquests moments, i te dic que són quasi 6 milions d'euros durant aquests 4 anys per a fer ocupació, per a que la gent més necessita puga tindre una oportunitat, puga tindre formació, puga tindre una eixida. No anem a negar-li-ho, no anem a ser tan liberals que resulta que després no li donem ninguna eixida. En quant als números,
home, dir que si són 6.700, quan ja són 6.494, o que se fiquen 111 euros per... me referisc als aturats, que no, que els números no es tens bé. Són de la seva pàgina de transparència municipal, tres d'allí, que poden consultar qualsevol... Demà deixar acabar el senyor Gregori. Les xifres d'atur que les acaben de donar este dilluns són 6.494 persones. Ni pàgines de transparència ni històries. Després, respecte al 20%, és absolutament fals. Feu els comptes bé perquè no sabeu fer comptes. Després, 111 euros soles... I quant és el percentatge? Si no és el 20%, quin és el percentatge? Estem entre el 14, al voltant del 14,9-15%, segons... Perquè, anem a veure, se calcula sobre la població activa, i la població activa a nivell de Gandia no existeix, aquesta dada, perquè l'EPA sol es dona informació a nivell comunitat autònoma i no sé si a nivell provincial. Per tant, no sabem la població activa. Fent una projecció a nivell de província de la població activa que n'hi ha, divideixes l'atur entre la població activa i deixes el percentatge. I estem al voltant del 15%. Res del 20%. Res del 20%. Després, una altra qüestió al meu company Guillem Borraper. Diu visió comarcal. Nosaltres també pensem que tenim que tindre una visió comarcal per a l'hora de planificar la indústria, el comerç i tota activitat econòmica. L'activitat econòmica no entén de termes municipals, no entén. No podem estar fent política de campanari. Però per això resulta més curiós que vostès se n'isquen de la Mancomunitat i deixen 800.000 euros a pagar en la Mancomunitat. No sé quina política comarcal volen fer i si se'n de la Mancomunitat. Jo me quedé perplex en les coses, les afirmacions que a vegades s'escolten. I per últim, tres eixos bàsics. Transformació digital, potència esportiva promocionant molt el turisme i el comerç, i després el polígono Sancho Llop, que no volem que siga, perdó, m'he expressat mal, no és que no volem que siga industrial, pensem que si volem empleos dignes, ben remunerats, tenen que estar fets, o sigui, tenen que tenir una activitat, com per exemple la sanitària, que és de gran valor afegit, de gran valor afegit, i ahir podem estar oferint, no 2.000 places de pàrquing, 2.000 al voltant, de 2.500 llocs de treball entre directes e indirectes. Eixa és la nostra proposta màxima per a aquesta legislatura. Senyor González. Jo no sé quin interès tenen així tant el Partit Popular com Ciudadanos de parlar tot el rato del deute de Gandia. Si justament esta última legislatura hem demostrat com s'han de fer les coses. En primer lloc, vam fer l'auditoria. Una auditoria interna perquè qualsevol veí o veïna de Gandia pugui veure qui ha generat aquest deute que després, lamentablement, han tingut que pagar els ciutadans. I en segon lloc, reduint el deute. Hem reduït en 70 milions el deute d'esta ciutat. Hem sigut responsables i ho hem demostrat. Tots els gandians i gandianes que estaven farts de la situació econòmica en la gestió municipal dels comptes econòmics que anteriorment s'havia fet de forma inclús il·legal. Entonces, en aquest sentit, nosaltres hem portat a la senda del creixement econòmic d'aquesta ciutat i en aquest sentit, sí, efectivament, les administracions públiques han de fer plans de treball. Nosaltres pensem que és important que a sectors socials, com les persones en exclusió, com a les dones víctimes de violència de gènere, com a molts àmbits difícils o aturats de llarga duració, sigui l'administració pública qui ajude. Però nosaltres ho hem fet bé. Ho hem fet en diners tant que venen d'Europa, perquè Europa se preocupa per a població més vulnerable i per al treball, amb diners que venen d'Europa i amb diners que venen d'altres conselleries o del govern central. En aquest sentit, nosaltres hem fet plans de treball legals amb borses objectives i no com se feien abans, que a través de l'empresa pública s'agafava d'una forma menys reglada a qui el govern de turno volia elegir millor o pitjor. Nosaltres pensem que s'han de treballar en quatre eixos en matèria de creació de treball. En primer lloc, donar suport a les empreses locals. I ahir és de veres que proposem que ja tenim una ferramenta que es diu l'Urbalab, que és una ferramenta avantguardista que no existeix en molts ajuntaments, que serveix com a llançadera i com a forma de poder ajudar a les empreses i als veïns i veïnes de Gandia que també estiguen demanades d'empleo en poder trobar treball i poder impulsar. Nosaltres proposem que a través de l'Urbalab se creï l'oficina de modernització de l'empresa local. Per altra banda, continuar en plans d'ocupació, d'inserció laboral, sobretot per a la població més vulnerable. Recolzament al model turístic sostenible. Vam salvar en 2015 els espais naturals de que el Partit Popular especular en ells i volguera fer més obres i destruir, en aquest cas, llocs com la Marchal o com la Huir. Ara es tracta de fer ecoturisme, de portar el model verd i el model cultural com a motors turístics de la nostra ciutat. Un model sostenible, no un model de macrofestes i Gandia Shore, que per sort, en el nom de Gandia, ja ha desaparegut. I per últim, els sectors industrials. Hem ja millorat els polígons industrials de Gandia. Sancho Llop, nosaltres, en aquest cas, Més Gandia i Compromís Més Gandia Unida, continua defensant que no tinga un ús comercial, sinó que tinga un ús sociosanitari i un ús industrial, perquè pensem que és fonamental que no hi haguem més zones comercials a Gandia i en aquest sentit recolzar el sector industrial. I jo acabo, nosaltres no som liberals, però que som és patriotes i per això quan anem a Brussel·les
fem el contrari del que fa Ciudadanos i el que fa el Partit Popular, que és vendre als agricultors valencians i vendre la taronja per a que puguen aplegar a les nostres tendes taronges que no són valencianes. Doncs, senyor González, comencem amb vostè esta tercera ronda per parlar sobre qüestions de benestar social. Què s'ha fet en esta matèria, en esta legislatura, i què queda per fer? Bueno, en 2015, quan m'aplegarem al govern, jo vaig demanar portar la regidoria de benestar social perquè pensava que era prioritari, no?, treballar les qüestions socials que en aquest moment estaven prou deixades de la mà del govern local. I en aquest sentit he de dir que hem treballat des del consens. Jo vull agrair al Partit Popular el recolzament que ha tingut a les polítiques que a nivell social ha fet este govern. Per nosaltres era fonamental, primer que tot, garantir un ingrés mínim i que cada dia cap persona patira per poder tindre un desnonament de lloguer o hipotecari o per que li tallaren la llum en hivern quan fa fred. En aquest sentit, vam passar d'un model, gràcies també a la Conselleria d'Inclusió, un model de renta garantitzada que no pagava a les famílies, a un model de renta valenciana d'inclusió que actualment el 78% de les persones demandants ja està cobrant. Són uns ingressos que garanteixen uns 700 euros de mitjana a les famílies més vulnerables de la nostra ciutat i que és de forma contínua renovant-se i revisant-se per als treballadors socials de cada barri de la nostra ciutat. Aquestes rentes, a més, tenen un seguiment per part de l'Ajuntament i per part del Servef, de la Bora, per a aquestes persones estiguin en búsqueda d'empleo, perquè l'objectiu que tenim és que aquestes persones deixen de cobrar l'ajuda. Nosaltres les donem per a que no es queden al carrer, però després, progressivament, en plans d'inserció laboral, com he dit abans, i també forçant a que busquen faena, finalment puguen tindre un ingrés mínim cobert. També hem treballat la dependència, i he de dir que la Conselleria ens ha comunicat fa poquet que som la ciutat valenciana que més ràpid resol la dependència de tot el territori valencià. Això gràcies també a l'ampliació de treballadores de dependència, que hem ampliat en dues treballadores més, i actualment ja estem resolguent dades de persones que estan esperant la dependència de l'any 2018, aplegant ja quasi el 2019. És una bona notícia perquè és la gran assignatura pendent, les llistes d'espera, les llargues esperes per a obtenir aquesta ajuda de la dependència, senyor González. Efectivament, si mirem l'evolució és brutal i això ha sigut gràcies, en part també, com he dit abans, a la Conselleria i també a l'Ajuntament de Gandia. Aquests treballadors de dependència que estan valorant, que seran en casa per casa, per a aquestes persones majors i persones dependents puguen tindre un ingrés mínim cobert. I per últim, les polítiques de vivenda. Si vols, en el segon torn ho comentaré de dir. Val. Però nosaltres hem donat vivenda a les persones més vulnerables, que era una assignatura precisa, com és el cas de Simancas, que el Partit Popular tenia completament abandonades. Senyora Alós, el seu torn. Jo seguís sentint paraules grandiloquents. Pareix que en Gandia tots són flors i violes. Però m'agradaria que... Suposo que a vostès els agradarà passejar per Gandia. Vilgat. I és molt fàcil comprovar en quin nivell està el comerç tradicional de Gandia. Plantes baixes tancades, vostès veuran que n'hi ha... Parlarem sobre benestar social, sí, perquè els he donat dos torns per a parlar de... Sí, sí. Sobre benestar social, ara parlaré també, perquè, mire, el millor benestar social que pot haver és que la gent tinga feina. I seguim sent una de les ciutats en més atur. En quant a benestar social, li diré el següent. Del pressupost que té l'Ajuntament de Gandia en l'any 2018 de 81.168.000 euros, i cim cada gandiana i cada gandia amb 1.096 euros, l'Ajuntament governat per el PSOE i per Més Gandia es gasta a l'any per habitant 155 euros. Pàgina de transparència municipal publicada per vostès. Ara després ho explico, perquè no és correcte. Després m'ho explica, però pàgina municipal de transparència publicada per vostès que pot consultar qualsevol gandia. Això són uns 11 euros al mes. També els diré que aquesta xifra és un 32% menys que la que se van gastar en 2017. Això no és donar prioritat ni molt menys al benestar social. Mire, donar prioritat al benestar social és tindre projectes concrets i aplicar-los, com els que tenim nosaltres preparats. Sobretot, tenint en compte que Gandia té un 20% de població major de 65 anys, creiem que és el grup en el que tenim que centrar-nos. I volem portar a la realitat el projecte de que Gandia siga una ciutat amigable amb la gent major. Portar-ho a la realitat vol dir fer coses tangibles, millorar la vida d'aquestes persones majors de 65 anys, en activitats intergeneracionals, no simplement convidar-les a cafè i xurros, en que n'hi hagi un servei municipal de psicologia i gerontologia que puga atendre aquestes persones
primer, que tenen pocs recursos, que no poden desplaçar-se segurament a València, perquè així en Gandia poca cosa tenim que no siga privada. Estaria molt bé poder dedicar diners des que pensem estalviar de les seues festes o dels seus macroprojectes que tarden 4 anys en realitzar-se, dedicar-los a coses concretes que milloren la vida d'aquesta gent. Com li dic, proposem un servei municipal de psicologia i gerontologia. Proposem activitats intergeneracionals. Això què vol dir? He parlat abans de potenciar una agricultura ecològica. Mire, la major part de les persones que han treballat en l'agricultura en Gandia ho feien de manera ecològica. I són perfectes mestres per a poder ensenyar als joves que tenim ara. Estaria molt bé des de l'Ajuntament potenciar una escola de formació professional dedicada a l'agricultura ecològica. Això costa molts pocs diners, de veres, molts menys que els macroprojectes que no s'acaben mai en aquesta ciutat. Gracias. Señor Barber. Bien, yo creo que en materia social es una cuestión, ha empezado el señor Nahuel, lo que pasa que luego le sale la vena, la venita. Es una materia que yo creo que poco podemos discutir, porque verdad es que la estructura social, de bienestar social que ya venía, que heredamos el Partido Popular de anteriores gobiernos, pues era muy buena y nosotros la mantuvimos y la ampliamos, y creo que hoy en día pues poco debate en torno a la gestión más allá de cuestiones que son menores, podemos hacer. Desde luego, nosotros lo que sí que consideramos es que el dinero mejor invertido es el dinero en las personas, hechas personas que la anterior campaña hablaban, no en burocracia, ¿no? Pero a mí me hace mucha gracia el señor Nahuel cuando dice que gracias a ellos, porque aquí pasamos, los miembros del gobierno pasan del triunfalismo a ser oposición de la oposición, y eso pues sinceramente no queda muy creíble, ¿no? La cuestión de Simancas efectivamente era ustedes heredaron, pero no heredaron ni siquiera los problemas. Es decir, ahí es una cuestión que daría para todo un programa explicar qué es lo que ocurrió ahí. Y bueno, pues hoy en día, gracias a que ha pasado el tiempo, pues bueno, podemos disfrutar, sí, efectivamente, por los problemas de la empresa que lo ejecutaba. Es decir, ustedes no heredaron ni los problemas que habían en Simancas. Mire, nosotros en cuestión de materia social consideramos que queremos facilitar el acceso a la vivienda social, que ya existe, pero nosotros queremos mejorar mucho la organización y distribución de las unidades de trabajo social que hay en el Ayuntamiento de Gandía. Nosotros queremos hacer un plan, que el Ayuntamiento de Gandía tenga un plan de voluntariado social. Y desde luego una de las cuestiones que nosotros ya implantamos cuando gobernamos y queremos volver a hacer es que las asociaciones, las ONGs que trabajan diariamente para las personas y que trabajan en cuestiones sociales, que cobren las ayudas a principio de año, no a final de año, para que esto pues bueno les pueda ayudar a desarrollar su labor durante todo el año. Y una cuestión muy importante que ha iniciado el señor Alós, el señor Alós, que efectivamente la mejor política social es la mejor política de empleo, pero el señor Nahuel ha cometido un error. Es decir, usted sabe y nosotros sabemos que la Marjal no se puede construir. Lo diga usted aquí o lo diga en cualquier otro lugar. Por cierto, ustedes querían construir un campo de golf en Marjal. Un campo de golf que cumpliera con todos los... Eso lo decía Europa. Teníamos todos los permisos. Bueno, la Generalitat no decía lo mismo. Se tumbó, no. No es construcción. Ahí estaban todos los permisos. Fue el actual gobierno el que lo echó para atrás, no la Generalitat. Teníamos hasta el permiso de Europa. No obstante, la Platja de la UIR no fue el Partido Popular quien le dio la catalogación de urbana. Fueron ustedes. Usted no. Pero fue el Partido Socialista y en su día Unitat del Poble Valencià. No vaya fue el Partido vaya Popular acabando, señor Barber, quien la declaró como urbanizable. Y dentro de la confusión del señor Nahuel, que yo ya me tiene tan confundido que está con Podemos en unas elecciones y contra Podemos las siguientes, claro, aquí nivel, usted ha dicho que es de un partido de izquierdas, pero se presenta aquí como patriota y defendiendo las empresas. Oiga, la naranja valenciana. Entonces, estamos hablando de bienestar social. ¿Qué han hecho ustedes con el polígono con Conforama, que iba a venir y ustedes se han opuesto? Que hubiera dado muchas oportunidades de trabajo. Ahí lo dejo. Y efectivamente estamos en cuestiones en materia social donde pues no hay debate, pero desde luego era preciso contestar estas
aquestes qüestions. El torn de senyor Gregori. Bueno, pues jo crec que és una obvietat i crec que ja s'ha dit moltes vegades, però n'hi ha que insistir. La millor política social és la política d'empleo, efectivament. Jo crec que està molt ben muntat aquest programa perquè està empleo i política social i, per tant, jo crec... De res, Marina. Jo crec que, efectivament, ha sigut una legislatura que s'ha avançat molt en empleo, però, sobretot s'ha mantès i s'ha, inclús i tot, fins i tot, incrementat les ajudes en polítiques socials. Tots els anys en aquest Ajuntament han tingut 700.000 euros de pressupost propi de l'Ajuntament soles de rentes d'emergència. Ja ni vull contar, o sí que vull contar, rentes garantides d'altres administracions. Pràcticament 4 milions més d'euros. Hem afavorit que les persones amb menys recursos puguen tindre una vida digna, puguen tindre per lo menos una ajuda que es puga, diguem, pal·liar no sols la part de la renta garantida i tal, sinó també moltes qüestions de pobresa energètica, d'aigua, etcètera, etcètera. I ahir això, Nahuel, ho sap perfectament perquè ha estat al càrrec d'aquest departament. Jo crec que nosaltres hem fet una política social, a pesar de les limitacions que teníem pressupostàries, a pesar d'unes grandíssimes limitacions pressupostàries, han fet una política social com calia. Efectivament, com diu Nahuel, s'ha augmentat la plantilla de serveis socials molt significativament per a ajudar. I s'heretarà, Guillermo, el que vam dir de l'estructura de serveis socials. El que no vau fer és pagar, perquè vam vindre, i rentes garantides n'hi havia 106.000 euros per a pagar quan vam entrar nosaltres. Això no és fer política social, deixar aquestes rentes... Sí, Guillermo, sí, te dic. Usted sabe y per últim, bueno, no per últim, no, i per no, últim, no, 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 i per últim, i per últim, te ho aclarisc. Qui va urbanitzar la platja de la UIR, te ho dic clarament, va ser els governs predemocràtics, que van donar una edificabilitat del 50%, perquè ho sàpies, perquè te'n recordes tota la vida. I després, els governs progressistes van rebaixar l'edificabilitat al 14%. Molt bé, doncs ens queda un minut per a cadascú de vostès per a tancar aquest debat fent i aportant les seves pròpies conclusions i comencem pel Partit Socialista, senyor Gregori. Moltes gràcies, Marina. Bé, jo crec que han sigut un govern responsable, han reduït el deute, han pagat tots els proveïdors i això al final té una traslació en l'empleo d'esta ciutat. No n'hi ha ninguna ferramenta millor per a l'economia d'esta ciutat que pagar-li a la gent. Jo crec que és un clamor, com vaig dir l'altra vegada, de tota la ciutadania, que aquest govern ha fet el que tocava fer, el que tocava fer. I, a més, hem estat al costat de les persones de més vulnerabilitat. Totes les ajudes socials que s'han donat no han sigut tantes ajudes socials com en aquesta legislatura, gràcies a la nostra aportació municipal i també a l'ajuda que hem tingut del Botànic. Per tant, podem estar orgullosos que l'empleo en aquesta ciutat ha millorat i deu de continuar encara millorant, sobretot per a deixar una ciutat, un empleo en millors condicions, i totes les polítiques econòmiques que portem en el programa electoral van en aquesta direcció. I, per supost, continuar ajudant a les persones que estiguen en pitjor situació. Senyor González. Una contestació ràpida abans al company de Ciudadanos. Sin algun dubte que no coneix, de veritat que jo estic disposat a contestar-li. En el pressupost municipal de Gandia en matèria social ha augmentat considerablement perquè la renta valenciana d'inclusió, que abans se pagava en pressupost municipal, ara paga directament en conselleria, que ha augmentat en 3 milions d'euros. Per tant, podríem parlar més rato, però aquesta qüestió està més que resolta. A partir de 2018. No tinc cap confusió. Volíeu fer un camp de golf en la Marchal, que no va falta discutir-ho. En matèria social, nosaltres hem demostrat en aquest govern que som els garants de que les persones més vulnerables tinguin un mínim cobert. Hem pogut i estem garantint també de 400 famílies de Gandia un ingrés mínim perquè no es queden al carrer com anteriorment, lamentablement, era així. A partir d'ara anem a lluitar perquè tinguin treball, perquè és el més important, que qualsevol persona que demana una ajuda necessita un treball. I acabe, en matèria d'igualtat i violència de gènere, hem augmentat també, que és un tema importantíssim que no s'ha parlat, hem passat a tindre un agent d'igualtat, un advocat, psicòlegs en atenció primària. La proposta de Ciudadanos ja la tenim. Hem fet una borsa de psicòlegs que s'ha publicat la setmana passada i la setmana que ve anem a contractar a psicòlogues d'atenció primària perquè atenguin les persones més vulnerables. Estic segur que estarem d'acord en aquesta matèria. I per últim, a mi em dona por Andalusia i em dona por el govern, el que està fent Vox en el Partit Popular i en Ciudadanos en Andalusia, perseguint a les treballadores que lluiten contra la violència de gènere. En Gandia, senyor Barber, que han dit el Partit Popular que volen governar en Vox, me dona verdadera por que el retrocés que pot haver en matèria social després d'aquests 4 anys d'abans i tot el que, si continuen governant, durem a terme. Moltes gràcies. Senyor Alós, el seu torn. Sí, jo voldria dedicar este últim minut a les persones
jo crec que són les més dèbils de la nostra societat i de les que, desgraciadament, ningú dels meus col·legues ha parlat ni una sola paraula. M'agradaria dedicar este minut a les persones en diversitat física i mental. Per desgràcia, ells poden demanar poc, però si els veiem, són un dels col·lectius més necessitats. Nosaltres volem potenciar des de l'Ajuntament uns monitors especialitzats, com a mínim, en els poliesportius, perquè aquestes persones puguen també, diguem, tindre una vida a l'aire lliure una mica més activa de la que tenen ara. Volem ajudar a reforçar la flota de taxis adaptats. També voldria parlar d'un altre grup de persones que, des del meu punt de vista, estan pràcticament abandonades per aquest Ajuntament. Són aquells malalts de càncer que necessiten desplaçar-se a soles o de males maneres a València, perquè a Gandia, sincerament, no tenim aquest tipus de tractaments i som una ciutat de 74.000 habitants. Este tipus de situacions són les que des del meu partit volem dedicar els diners. Miren, menys festes, menys complexes esportius. Això que has dit és fals, completament. Però bueno, està bé el tema del càncer, però a fer política a mi me sembla greu. Per favor, vostè és una persona educada i me deixarà acabar. Ah, però està gastant. Ara li preguntaré jo una cosa. El meu tort, veritat que sí. Estic dient les veritats que vostès ni s'han recordat de nomenar en aquest debat. Vaig acabant, senyora Lors. Sí, simplement volem defensar els col·lectius més dèbils de la nostra ciutat. Només una... Persones en diversitat física i mental i malalts de càncer. Només una qüestió. Respecte als malalts de càncer, m'agradaria que aclarir un poc la situació, perquè en l'Hospital de Gandia potser no s'abarquen totes les especialitats, però hi ha un gran servei de la sanitat pública. No sé si es refereix a alguna cosa en concret que m'agradaria que aclarís, sí, perquè ha quedat un poc estrany. Sí, tractaments de radioteràpia a Gandia se'n fan ben pocs. Jo conec a moltíssima gent que té que desplaçar-se a València. I per supost pagant-se-ho ell. Perquè tria desplaçar-se o perquè li obliguen a desplaçar-se? Vull dir, perquè n'hi ha gent que tria. N'hi ha gent que tria anar-se'n a València. Puc contestar un segon per qüestió de... És que se'ns acaba el temps, és el torn del senyor Barbera. Bueno, yo creo que lo hemos visto en este programa, ¿no? Es decir, hemos visto unos miembros del gobierno camaleónicos, ¿no? Que pasan del triunfalismo a ser oposición de la oposición. Yo creo que el espectador lo ha podido comprobar, teniendo en cuenta que tenemos un gobierno que ha subido de manera brutal los impuestos, que ha prohibido a la hostelería todo lo que se tenía que prohibir. Es decir, no tienen nada que ofrecer. En concreto, incluso el representante del Partido Socialista no ha hablado de ninguna de las propuestas de su programa electoral. No sé si porque no lo ha traído, no tienen o no se lo sabe. Por lo tanto, yo creo que los ciudadanos ya van a saber qué elegir las próximas elecciones. Unos partidos que, en fin, están por estar y por mantenerse en el poder, nada más que por eso, o unos partidos que trabajen para el bienestar económico, social de la ciudad. 30 segundos, señor Nahuel. Sí, nosotros no gastem, no gastem en política cuestiones como es malas de cáncer. Creo que es un tema prou sensible como para no estar así, traguem pit o no d'aquest tema. Li comente, parlen l'associació contra el càncer de Gandia, en la que nosaltres hem aplegat un acord per a que tinguin ara un local, tinguin un treballador social especialitzat per a orientar aquestes persones. Nosaltres, l'Ajuntament. El govern de Gandia. Per favor, si parlen tots a la vegada, un segon. Efectivament, entenc jo que hi ha el consens de tots els partits polítics de la corporació, perquè entenc que és un tema que està per damunt d'aquest debat. Jo li demano que no diga que les persones en càncer estan abandonades per l'Ajuntament de Gandia, perquè em sembla molt greu, molt, molt greu. No, simplement, així s'han tractat molts temes, evidentment no se pot aprofundir, i si el senyor Barber té dubtes de que els nostres programes, el nostre programa electoral abarca totes aquestes inquietuds, jo personalment ni el regalo. La ciutat olímpica... Bueno, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ni lo sabe. La ciutat olímpica que no sabemos com la van a parar. La ciutat agroalimentària. El saradismo... El saradismo als quatre, el seu to, el to emprat en este programa, l'agraeix de veritat, i els espectadors també, perquè per lo menos poden entendre les seues propostes, el que pensen, el que opinen i el que esperen per a la nostra ciutat en els pròxims 4 anys. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit.